Si vols ballar la trompa, no et perdis aquest programa. Si no sabeu jugar a la rimaeta, avui us ensenyarem a jugar. En el col·legi Pio 12 de Nules t'anem a ensenyar a jugar al bali bala. Ui, al poble de Nules no sembla haver-hi res de diferent. Els homes i les dones treballen com sempre. Els jubilats passegen com sempre el sol. Els xiquets estan, com sempre, a l'escola. Com sempre? Bé, no exactament. El col·legi Pius 12 ha decidit programar una sèrie d'activitats especials per a fer que els xiquets aprenguin a jugar alguns jocs tradicionals valencians, uns divertiments de carrer que a poc havien anat perdent-se. El professor planteja a classe les activitats de la jornada i explica els diferents jocs a què jugaran avui, familiaritzant els seus alumnes amb els materials que usaran. A mi personalment em sembla molt interessant perquè és una manera de reviure els jocs que des de xicotets havíem jugat i bueno, són jocs molt interessants que sense grans tecnologies els xiquets s'ho passaven estupendament. En el currículum d'educació física hi ha uns objectius que són la recuperació del patrimoni cultural i en ells estan els jocs dels nostres avantpassats, que són els jocs populars i tradicionals que se jugaven al carrer i que ara actualment s'estan perdent, que aquests xiquets ja no juguen tant al carrer com se jugava abans i estan més a casa i no es coneixen. Per tant, que no es perden aquests jocs, cada any treballem una unitat didàctica de jocs populars i tradicionals, en els quals incloem el sambori, el canut, el banderí, el balibala, les xapes, les boletes, i treballem una mica de tots aquests jocs que, si no es treballarem a la classe d'educació física, desapareixerien. El joc està clar que el que fa és crear llaços d'amistat i solidaritat que potser no es dona en el xiquet del dia d'avui, que té més la direcció de jocs individuals, de jocs a casa, de jocs que ha portat el progrés. Per tant, els jocs tradicionals són importantíssims perquè es jugaven al carrer, perquè eren més oberts i, a més, són cultura. Una volta al pati, els jocs tradicionals comencen. Els xiquets reparteixen entre ells el material necessari per a jugar. Avui anem a jugar a la rimadeta. La rimadeta és un dels jocs més estesos arreu de les nostres terres. Per a jugar-hi, només cal una paret, una moneda o una xapa i una ratlla marcada en terra. El joc de la rimadeta es coneix també com la ratlleta o el pamet. Els materials que necessitem per a jugar a la rimadeta són unes monedes o unes xapes. També necessitarem una paret. Per establir l'ordre de joc, es fa una ratlla a 4 o 5 passes de la paret i els xiquets llancen. Qui més s'acosta és el primer. El funcionament del joc és ben senzill. L'objectiu és acostar com més millor la xapa a la paret o la línia traçada a terra. Qui ho aconsegueix, guanya la mà. Qui guanya el nombre de mans que s'hi ha pactat, guanya la partida. No obstant això, de vegades acostar-la més que ningú dona opció de tirar les xapes una damunt de l'altra i en cap per avall. Totes les que es queden cap per amunt se les queda el jugador. O almenys així era abans, quan les xapes eren monedes i les apostes sumaven interès al joc.
el qui guanyava, que era primer, agarrava totes les monedes, les llançava a l'aire, a cara o creu. Si ell llegia cara, aleshores totes les que eren cara eren per a ell. I les que eixien creu passaven per al segon, i el segon tornava a fer el mateix. Quan els jocs es fan entre xiquets, les travesses són mínimes i el que es fa és apostar una miqueta en la vora qui pareix que siga més major, qui troba una agilitat més propera a l'adolescència, no? Després, quan aquests jocs es fan entre gent major, que ja sembla que siga més estrany, ja vol dir alguna altra cosa, perquè poden fins i tot el comportar apostes ben interessants. Hi ha hagut uns canvis a la societat a través del temps i el que abans nosaltres jugàvem amb gran interès, com era per a guanyar diners a la ratlleta o per a passar-nos-ho bé jugant, doncs tot això ha anat perdent-se i l'únic lloc que es fan és dins del recinte de les escoles. Per al joc de la rimadeta, convé que els xiquets facin rogles de sis. Van tirant tots, d'una en una, totes les xapes. Aquell que aconseguisca acostar més la xapa a la paret guanyarà el punt de cada mà. Quan algú hagi guanyat cinc mans, la partida serà seua. Naturalment, els xiquets juguen amb xapes i no amb monedes. Les partides dels diumenges eren insubstituïbles, sobretot si els jugadors apostaven fort. El creixement urbà i el ritme de vida actual han fet que avui en dia, entre la joventut, apenes quede la noció de l'existència d'estos jocs. La globalització afecta de dues maneres totalment distintes. La primera és justament globalitzant jocs que sembla ser que són d'una part del món i van, segons modes, van passant-se d'uns costats a l'altre sense pràcticament cap frontera. Però realment això no és un problema gros, perquè si són jocs tradicionals solen ser jocs molt semblants en tots els llocs. Canviarà el nom, canviarà les regles, però molt sovint continuaran sent jocs de destresa, continuaran sent jocs de força, sempre basant-nos en el mateix que hem tingut, només canviant una miqueta les formes. L'altra manera és procurant la desaparició dels nostres jocs tradicionals, només sobreviuran aquells que són més forts, aquells que s'hagin pogut introduir en l'escola, que s'hagin pogut explicar les regles i s'hagin practicat també, o fins i tot els que puguen arribar per memòria oral, que pràcticament això està quasi desaparegut. Xelva, a la comarca dels Serrans, és una de les poques poblacions que de tant en tant organitza partides. Per això els habitants d'aquest poble coneixen les regles del joc. Així el joc es coneix pel nom d'Arrimar, i la plaça del poble és el lloc d'encontre per als jugadors que volen recordar vells temps. Y vamos a jugar pues en toda la calle de la tierra. Y vamos a jugar pues ahí en los paderes y tiramos pues los chavos, pues entonces eran chavos, perras negras, de las antiguas, de aquellas de negrín que decían. Y las tiramos a la pared y el que más se aproximaba, pues se ganaba. Y luego, ¿qué he sido yo? ¿Qué he sido yo? Tal y cual. Empezamos a discutir y siempre había gente, no, ha sido el otro. Y siempre valía lo que decía el que no jugaba, porque es que siempre estamos de pelea. Cuando una jugada es dubtosa, els jugadors xervans recorren al sistema de la palleta de blat. Així poden saber d'una manera més exacta quina és la xapa o moneda que ha quedat més a prop. El juez o el medidor era el que medía y entonces el que más cerca tenía la moneda entonces ganaba. Ara ja sabeu jugar a la rimadeta. Recordeu els elements del joc? Una paret, unes quantes xapes amb la cara i la creu marcades amb colors diferents i uns quants amics. Avui anem a jugar al piqui-pala. El piqui-pala, també conegut com a escampilla, bòlit o dali, és conegut en les zones de parla castellana pels mots estornija o pique.
és un dels esports més antics i estesos per la nostra geografia. El tenim documentat ja en el segle XV. Els elements que calen per a jugar són l'escampilla, un pal curt amb punta als dos extrems, i un bastó redó, o bé una pala de fusta d'uns 50 centímetres de llarg. El pic el fan de fusta de taronger, d'olivera, és a dir, una fusta dura, i té una llargària d'uns 10 centímetres i una grossor d'uns 3 o 4 mil·límetres i acaba amb punta, perquè al pegar-li salte. I la pala de fusta també, qualsevol fusta, d'uns 40 centímetres de llargària i un poquet i ample, uns 10 centímetres d'ample. Es juga amb els pics, que són, en una trena són les bales, i amb una pala. La pala es pega a un extrem del pic i quan està per l'aire, hi pegues i t'he d'anar el més lluny possible. A Nules, el joc és molt conegut. Així té el nom de Bali-Bala. Quan el Bali estava en terra, li pegàvem a la punteta i al repic, diguem, nosaltres sempre diem Bali-Bala. I a la que anaves a pegar-li, li dius, ves a catatí aquí, xala. El joc presenta tres modalitats distintes: distància, empomar i acostar. Cada modalitat té unes regles específiques, però totes mantenen el bàsic colp de pic i repic. N'hi ha diversos jocs. El que més lluny està, guanya. També el que encerta dins d'un cercle, o també un que és el d'empomar. No obstant això, la modalitat d'empomar, com que és més perillosa que les altres dos, queda relegada al joc d'adult. Tot i que l'escampilla ha sigut durant molts segles un joc sovintejat en la societat valenciana, avui en dia ja no ho és tant, però hi ha pobles que d'una manera regular o puntual n'organitzen partides i la tradició no s'ha perdut. És el cas de Benifairó de la Valldigna, on hi ha un grup d'aficionats al pic i pala. Des de fa 4 anys, tots els estius, hi té lloc un campionat. En els estius preparem campionats i estem uns quants dies jugant. No tenim un club oficial, encara que com estem recuperant el joc, possiblement ben prompt el fem. En principi, pues, érem la colla d'amics i promocionant el joc, pues, hem aconseguit que molts joves s'apunten també a molts equips de joves i també de xiquets. Festa del poble són en el mes d'agost i el joc estrella dels jocs tradicionals és el pic i pala. És on més gent va. Abans de començar la partida, els jugadors busquen el material amb què construiran les peces. Així, la branca d'un arbre pot aprofitar perfectament per a fabricar de manera casolana un pic i una pala. Per la zona en què vivim, que estem rodejats de camps de tarongers, doncs resulta prou fàcil el fabricar-nos el material que necessitem per a jugar. Normalment el pic sempre sol conservar-se sempre el mateix. Cada jugador sol preferir sempre la mateixa peça i l'utilitzem un any darrere l'altre. Així es juga a la modalitat d'empomar. Mentre un equip llança, l'altre té l'oportunitat d'empomar el pic i eliminar el jugador que li ha pegat. Per a jugar a la modalitat d'empomar, aleshores llança el primer jugador del primer equip. Quan llança, l'equip contrari es troba enfront d'ell, a una distància prudencial per no fer-se mal. I l'equip contrari ha d'agarrar el pic, empomar-lo. Quan empomen o agarren el pic, han d'anar i portar-lo al lloc de llançament. Aleshores, l'equip contrari tira a matar la pala, que és agarrar el pic i des d'on s'ha quedat, llançar-lo per a pegar-li a la pala que es troba gitada en el lloc de llançament. Si li peguen, aleshores l'equip perd el tirar i passa a l'equip contrari. Una vegada s'han efectuat els tres colps,
y el equipo empomador no ha atrapado o no ha agarrado el pic, aleshores el equipo llançador diu les palaes que creu que hi ha des de on s'ha quedat el pic fins al punt de llançament. Les palaes és la unitat de mesura, la pala. I aleshores les palaes es compten, pues, movent la pala i comptant una, dos, tres, d'on s'ha quedat el pic fins al lloc de llançament. Si estan, les palaes se n'apunten el doble i si no estan, no se n'apunta cap. La modalitat de distància consisteix en fer arribar el pic o escampilla amb els colps acordats, tan lluny com es puga. A esta premissa inicial s'afegeix un mesurat joc d'apostes. Quan juguen a la distància és veure qui llança el pic més lluny. I ho fan en tres colps. El jugador tira un colp i d'on es queda el pic va, torna un altre colp i d'on es torna a quedar el pic li fa el tercer colp. La modalitat d'acostar és més senzilla, però necessitarà més habilitat, perquè cal fer arribar el pic al lloc marcat sense passar-se'n. S'estableix un blanc, es posa un redolí o un objecte i aleshores llancen els tres colps i no és a fer la màxima distància, sinó és a veure qui es queda més prop del blanc. Ara ja sabeu jugar al pic i pala. Recordeu, només vos caldrà un pic o escampilla, que podeu fer d'una branca d'arbre, una pala per a pegar-li i uns quants amics. Avui anem a jugar a la trompa! Potser la trompa siga un dels joguets més coneguts arreu del món i és, dels nostres jocs tradicionals, el que més cabuda té en la sensibilitat dels xiquets actuals. El seu naixement és difícil de concretar, però sabem que els xiquets de la Grècia clàssica hi jugaven en el temps de lleure i que, quan complien els 9 anys, oferien la trompa als déus en senyal de gratitud. És un joc que està difós per tot el món. Antigament ja jugaven els grecs i els romans i després en passar a Europa i a Sud-amèrica i podem ben bé afirmar que tant a Espanya com a Portugal, com a França, com a Itàlia, a tots els països es juga. Avui en dia, els xiquets poc o gens saben d'ofrenes a Déu, però la trompa continua sent un dels seus joguets favorits. Alguns tenen trompa a casa, les tenen pintades i estan molt contents. De seguida van dir que portarien la seua trompa. Han estat jugant molt. Alguns es costava una miqueta, alguns han ensenyat als altres com es llançava i també juguen sobretot a Pasqua. Tens que enrotllar la corda, la trompa. Després, quan ja la tens prou enrotllada, tens que estirar fins que un nuc que hi ha en la corda. Tens que enrotllar-te-la en la mà i agarrar-la en este dit, a dalt i en este així. Després, tens que fer un moviment ràpid i ja depèn de del que isca. Ara ja sabem ballar la trompa, però què sabem de la fabricació d'aquest objecte mil·lenari? Amulet i joguet, diversió i objecte ritual. Les trompes generalment les feien a mà i les solia fer el fuster del poble, solia fer trompes i així que les compraven allí. Ara actualment les fan els torners. Ramon Vivó fabrica per a nosaltres una trompa en el seu taller de València i ens ensenya els secrets del procés de fabricació artesana. Lo primer que fa falta és un tros de madera que siga dura. Si és possible que siga carrasca, perquè és una madera molt dura i, a més, no hi ha perill que se trenqui. Hi ha que agarrar un tros de madera de la mesura que vulguis i de la grossària que vulguis. Però, vamos, normalment té uns 6 centímetres, una cosa així. Se talla i, una vegada tallat, se desbasta en el torn, se fa redona. Després s'encaixa en un útil que tinc per poder-la acabar i fer la trompa. Se fa la trompa, després es fan unes ratlles que són les que
se engancha la corda y después se fica un clau de piano, que es lo llochi, como a punt de trompa. El joc és el que tots coneixem. Podem jugar a ballar la trompa la major quantitat de temps possible i podem jugar a traure altres trompes del rogle, o pot ser xapes. Si en el primer llançament errem, no hem de deixar d'intentar-ho. Ballar la trompa és una d'eixes coses que, una vegada apresa, hom no se'n recorda de com era no saber ballar-la. Hi ha moltes modalitats de jugar a la trompa. Una és llançar i fer-la ballar. El jugador que la fa ballar més temps, aquest és el que guanya. La segona modalitat és fer un cercle i posar xapes. Aleshores, els jugadors llancen al cercle per a fer-la ballar i per a treure les xapes. I la tercera modalitat, que és llançar, fer-la ballar i després amb la mà pujar-la damunt la mà i que continuï ballant. La Pasqua és portadora del bon temps. I amb el bon temps, les places i els carrers dels pobles antigament s'omplien de trompes. L'època del joc sempre començava per Pasqua, el joc de carrer, el joc de camp, el joc de l'aire lliure. L'hivern havia estat dur i els jocs es reservaven per a casa i dominaven ahir els jocs de cartes i altres que pogueren fer-se damunt la taula. Avui en dia, els perills del trànsit fan que els xiquets no puguen jugar al carrer amb la tranquil·litat d'abans. Tanmateix, alguns majors no han perdut les ganes de jugar i de tant en tant recorden la seua joventut fent-ne una partideta. Ara ja sabeu com es balla la trompa. Només necessitareu una trompa, un fil per a ballar-la i amics disposats a jugar. Els jocs tradicionals són un llegat de tots. Recuperar els jocs dels nostres pares, dels nostres iaios, dels nostres besavis, és una tasca que ens correspon a tots. Perquè hi ha una manera sana de jugar, la que molts coneixem i que ens du el sabor d'una època, el sabor dels carrers, el sabor d'una infantesa ja perduda. Jo animaria tots els mestres d'Educació Física que inclogueren les seues programacions una unitat didàctica dedicada als jocs populars i tradicionals, ja que moltes vegades ens centrem en esports actuals i deixem una mica de banda els esports tradicionals que han tingut molta força en la gent del poble i les xiquetes es motiven molt jugant a aquests jocs, busquen informació, pregunten als pares, als avis, te diuen noves modalitats que potser tu no coneixies i realment estan molt motivats i els agrada molt. És important recuperar qualsevol part del nostre malmès patrimoni cultural i més del patrimoni cultural popular. El que passa és que està molt bé recopilar-lo, però caldria fer-lo efectiu. Preguntar als avis, preguntar a les famílies a veure com és que jugaven els seus avantpassats i si encara tenen memòria d'això. Doncs ara no tenim excusa per a no practicar els jocs tradicionals. Voleu que en fem un repàs? D'acord, atents que allà va. Per a jugar a la rimadeta només ens caldrà una paret, unes quantes xapes reforçades amb plastilina o monedes fora de curs legal i amics disposats a jugar. Reunim els amics, repartim les xapes o les monedes, busquem una paret en un carrer sense trànsit, comptem les passes acordades i tirem. Si volem jugar a pic i pala, ens caldrà un pic o escampilla, una pala que podrem construir-se o bé comprar ja fabricada i amics disposats a jugar. Reunim els amics. Busquem un espai gran sense obstacles, preferiblement al camp. Plantem l'escampilla a terra, fem el moviment de pic amb la pala i quan l'escampilla està en l'aire, li peguem un bon repic. Si ens avellís jugar a la trompa, només necessitarem una trompa per cap, fil per a poder ballar-la i amics disposats a jugar. Reunim els amics. Busquem, com sempre, un indret assossegat. Dibuixem el rogle a terra, lliguem el fil a la trompa i la tirem. Ja ho teniu clar? Ara
Jugar ja és cosa vostra.